Hola, aquest és el tutorial per utilitzar el programa Edulog. Mireu, per utilitzar-lo, el primer que haureu de fer és direcció edulog.net, en qualsevol navegador d'internet, i us haureu de registrar. Al registrar-vos, simplement us demanarà algunes dades, com el nom, cognoms, correu electrònic. Jo ja tinc aquí el meu usuari creat, per tant, en el meu cas, entraré Login, entro. Un cop entreu a Edulog, ja us hagueu creat un compte per al vostre grup, haureu de crear el primer escenari. En la creació de l'escenari us demanarà una configuració, que li dongueu algunes dades, i en aquesta banda dreta posarem algunes de les característiques. Podeu utilitzar un escenari bàsic. Haureu de posar les àrees de coneixement que creieu que estan relacionades amb el projecte. Evidentment, les ciències socials estan relacionades, la llengua i literatura també. Si creieu que hi ha alguna de les altres, i si no, podem posar altres en general, ja que es tracta d'un crèdit de síntesi i, per tant, d'un projecte interdisciplinar. Més avall, heu d'escollir l'edat del públic objectiu de la vostra història, de la vostra narració. Aquí creieu que va dirigit, o qui heu escollit que va dirigit el vostre projecte. I l'edat de l'autor, és a dir, les vostres edats. A la banda esquerra haureu de posar, per començar, una fotografia que serà la portada del vostre escenari, per la qual cosa, en el meu cas, jo ja m'he creat una carpeta, Garcia Unió de Mataró, Arxius per la Ruta, on tinc els àudios de la meva història, en el meu cas una mica curta, la vostra ha de ser més llarga, i diferents fotografies que he preparat per als diferents llocs del programa. La primera que he preparat és una portada. Com que en el meu cas la història que he inventat té a veure amb una noia que criden a milícies, he posat una fotografia que és un cartell que crida les milicianes a participar a la guerra. Mentre es puja la fotografia, posarem un títol. Podria ser, per exemple, l'Anna va a la guerra. En la descripció expliqueu una mica què consisteix aquest projecte. En la URL hi podeu posar tots escolaalturo.cat. Podeu posar algunes paraules clau que ajudin a trobar dintre del programa Edulog la vostra ruta, el vostre escenari. Podríem posar Guerra Civil. Sempre hem de separar les paraules claus amb comes, de tal manera que les identifiqui. Podríem posar secundària, podríem posar història, relat, etc. I totes les paraules clau que considereu convenients. Ompliu també la població, Mataró, el centre educatiu, escola Turó. Aquí més avall ens demana quin idioma o idiomes treballa en aquesta ruta. Català i l'anglès. I per ara no permetrem que s'adapti l'escenari. Així guardem aquest escenari. I hem entrat a la pàgina concreta de l'escenari. Com veieu, aquí podem veure el títol de l'escenari. Tenim una pestanya per incorporar objectes i altres possibilitats. El que veiem en l'escenari es representa en un mapa i a aquest mapa li podrem canviar les capes. Ara mateix veiem una foto satelital, però per exemple ens pot convenir veure-ho un mapa polític que ens facilitarà la identificació dels carrers. Busquem Mataró. I ja ens trobem a la zona de Mataró, si ho veieu. I seria, aquesta zona seria la plaça Santana, carrer de la Riera, aquí dalt tindríem l'Ajuntament, la plaça Les Preses, etc. Un cop ens hem ubicat, podem començar a crear la nostra ruta geolocalitzada. Per fer-ho, obrim la pestanya de nou objecte i escollirem joc de pistes. És important que escolliu joc de pistes perquè és l'únic que us permetrà pujar els vostres àudios. Tot i que nosaltres no utilitzarem totes les opcions del joc de pistes i no donarem pistes per arribar a la següent prova o al següent punt, sinó que ja direm quin és el següent punt, però utilitzem aquesta opció.
El primer que hem de fer és posar-li un títol. Podem posar el mateix, l'Anna va a la guerra. Descrivim el joc. Podem donar algunes indicacions de que s'han d'anar escoltant els àudios i anar canviant d'ubicació, per exemple. I podem marcar aquesta casella per si en cas algú es volgués saltar alguna de les pistes o algun dels trams i poder escoltar la resta. Posicionarem el lloc d'inici recomanat, el posicionarem manualment. I, per exemple, en el nostre cas, farem que la ruta comenci a la plaça Santana. Per tant, venim aquí a la plaça Santana i posem el primer punt de la ruta. Veieu que ens ha aparegut una marca. I des d'aquest punt, les persones que estiguin seguint la ruta podran accedir als arxius que pengem com a pista. Per tant, cliquem aquí a la pista més meta i afegim una pista i una meta. Una meta seria el següent punt i la pista seria la informació que es donarà en aquest punt de la plaça Santana a les persones que estiguin participant d'aquesta ruta geolocalitzada. Així doncs, el text de la pista, en el nostre cas, pot ser escolta l'àudio de la narració. Li posarem un 1 per identificar-ho, que ens ajudarà a identificar quina pista és. I per poder penjar l'àudio, normalment no ens ho deixa fer fins que no hem posicionat la següent ubicació o la meta, allà on volem arribar. En el meu cas, la primera pista surt de la plaça Santana i ens envia a la plaça d'Espreses. Per tant, posarem manualment, la plaça d'Espreses i l'ubicaré. Un cop el tinc ubicat, ja puc afegir l'àudio de la gravació. Per tant, me'n vaig a la carpeta on tinc els meus arxius, busco l'àudio 1, que és el corresponent a la plaça Santana, que és el tram d'història que cal escoltar mentre estem a la plaça Santana. L'obrim i li demanem que el pugi. Això pot trigar una estona. Un cop tenim la pista penjada, podem comprovar que funciona. Perfecte. I podem afegir qualsevol informació que vulguem que els usuaris puguin observar o descarregar quan estiguin a la plaça Santana. En el meu cas he trobat una fotografia d'època i perquè per tal que es facin una idea de com era la plaça Santana en l'època on s'explica la història, doncs vinc i carregaré la imatge. Pujo. Bé, i un cop tenim la imatge penjada, ens apareix aquí baix i podem tornar a la informació de la pista. Hi ha una cosa que ens hem deixat abans de posar en aquest punt i és que perquè les persones que utilitzin aquesta ruta, aquesta narració, que la vulguin seguir, sàpiguen on és la següent pista o on és el següent punt de la narració on es desenvolupa, caldrà que ho indiquem aquí, direm per exemple, dirigiu-vos... Ara sí, ho tenim tot complet, podem guardar aquesta pista. Podem tancar. I aquí en el plafó del joc de pistes, podem tornar a pistes i meta, veiem que la primera pista la tenim aquí, en qualsevol moment que la vulguem editar o la vulguem a la brossa, la vulguem eliminar, podem fer des d'aquí. I per afegir altres punts de la nostra narració, només caldrà afegir pista i meta i altra vegada posar el text que ens indiqui sempre quina és la següent i anar posant els punts manualment, afegir l'àudio, les imatges, els enllaços que hi voleu posar, etc. etc. Ara sí, guardem aquí i tanquem. Un cop ho tingueu, veureu que us queda representat en el mapa i si en algun moment voleu apagar, tornar a sortir, sempre podeu accedir als meus escenaris. En els meus escenaris veieu que en tinc un, que diu l'Anna va a la guerra, que és aquest últim que acabem de crear, que ara mateix està ocult i que té la imatge que li he penjat. Si el vull publicar, puc clicar aquí i ja serà públic, el podrà veure tothom. I per tant el podrem trobar quan estiguem per Mataró i podrem fer aquesta ruta.
Si en algun moment voleu canviar la imatge o alguna cosa de la configuració d'aquest escenari que heu creat, haureu d'anar a configuració i ens torna a aparèixer la pantalla de configuració. Per exemple, abans no he posat la descripció, la podria posar ara, o si hi ha alguna paraula clau que vulgui afegir, etc. Aquí, vaja, ho puc guardar. Per últim, comentar-vos que quan estic als meus escenaris, si el que voleu és no modificar la configuració, sinó editar les pistes i la informació que heu penjat en aquesta ruta geolocalitzada, el que haureu de fer és editar-la i tornareu a estar altra vegada a la pantalla on podeu incorporar objectes i on podeu incorporar àudio, etc. Ara el mapa fins ara és petit. Molt bé, espero que us sigui útil, que puguem fer unes rutes i unes narracions ben interessants amb aquest programa. Gràcies per la vostra atenció i a posar-nos a treballar.